Bon dia, estem a Llums de la ciutat. Comencem la nostra primera entrevista a la televisió amb Octavi Pujades. Estem una mica nervioses perquè és la nostra primera vegada a la televisió. Suposo que tu també a la teva primera actuació vas estar nerviós, no? Home, i tant, i tant, i tant. Però bueno, sempre s'ha de passar aquest primer tràngol algun cop, no? Clar, sempre hi ha una primera vegada. I tant. Vas estudiar Medicina i després com és que vas canviar i et vas dedicar a la interpretació? Doncs una miqueta per casualitat. Jo vaig acabar Medicina l'any 98 i llavors res, acabes la carrera i l'any següent és quan tens l'examen MIR, el que et dona accés a fer una especialitat. I en aquell impàs vaig estar treballant de nit, vaig estar fent coses de fotografia, de publicitat i tal, i llavors una de les productores, que era Fairplay, que m'havia passat càstings de publicitat, preparaven una sèrie, els encaixaven un dels personatges, em van fer un càsting, 2, 3, 4, i em van agafar, que va ser la Happy House, la primera cosa que vaig fer. I llavors vam començar a gravar, això era l'any 99, i a partir d'allà després em va tocar decidir si volia tirar per un camí o per l'altre, i ja vaig dir que s'havia de provar. I del Happy House a Hi ha alguien ahí, has notat una evolució en la teva manera de treballar, d'actuar? Sí, home, i tant. Sí, perquè, clar, jo vaig començar sense haver tingut una preparació específica per això. Llavors jo m'he format sobretot treballant. I és cert que jo crec que és la millor escola. Sempre hi ha mancances, en quant a tècnica i tal, però el tema de treballar i d'estar al peu del canó és el que et fa més aprendre. I sobretot el que us passa a vosaltres ara també, el treure't els nervis i el saber que pots fer una cosa, però llavors moltes vegades et limites pel tema de nervis, pel tema d'inseguretat, de poca experiència, i amb el temps això es va solucionant. I aquesta inseguretat i aquests nervis encara els tens abans d'actuar? Jo crec que sí, una miqueta hi són, i sempre han de ser. A més, amb tota la gent, almenys en la meva professió, tothom, tingui l'edat que tingui, ho tenen. I si no ho tens, una miqueta estàs mort, perquè sempre fa falta un pèl de por per motivar-te i per intentar sempre anar una miqueta més enllà. I segueixes algun tipus de ritual o alguna cosa que sempre facis abans d'actuar? Normalment no. Normalment jo no sóc gaire de rituals. O sigui, el que és fonamental és portar la feina feta de casa. O sigui, haver-te preparat el personatge, saber-te el text que has d'interpretar en aquell moment, i ara mateix estic fent teatre i sí que hi ha uns certs rituals, però més que rituals és preparació de veu, perquè la tècnica és diferent, una miqueta allò d'estiraments, de cos i això per sortir a punt, a escena. I ens podries explicar alguna anècdota o alguna cosa que t'hagi passat en un rodatge o bé al carrer? Ostres, bueno, no ho sé, anècdotes n'hi ha moltes. Els rodatges, des de les típiques pífies, no sé, és que passen moltes coses. Hi ha alguna escena que t'hagi costat molt d'interpretar? O una situació que no estaves a gust? Hi ha moments. Sí, per exemple, a lo de la Happy House, al principi més clar també em va frapar més perquè jo no estava gaire preparat per això. I hi ha un tema que és que tu graves el que has de gravar independentment de l'època que sigui. Llavors nosaltres vam començar a gravar, eren escenaris naturals, a la Casa Borés aquí a Barcelona, vam començar a gravar tot lo d'hivern a l'estiu. O sigui que era mortal. I vam acabar gravant lo d'estiu a l'hivern a la muntanya. O sigui, congelats de fred, en màniga curta, de nit, en plena Serra de Collserola, i gravant, per exemple, això que es fa moltes vegades. Just abans que et donin el cinquè acció, amb glaçons a la boca per refredar la mucosa i que no sortís baf després quan estaves parlant. I després pel carrer, mil històries, amb la gent que normalment et ven carinyo però de vegades ultrapassa, no? Com portes la fama? Bé. Sí, perquè també va molt a èpoques, no? La televisió és molt efímera i llavors la gent se'n recorda de tu durant un temps puntual, que normalment és quan estàs treballant i que és normalment quan trepitges menys carrer. Almenys en el meu cas, per exemple, a l'última època, a la Lola o al salir de classe, doncs jo estava tota la setmana treballant. Al cap de setmana tornava cap aquí, estava amb la meva família i sortia bastant poc. O sigui que el moment de més agòbio jo no el vivia perquè no estava al carrer. Ara mateix estàs fent una sèrie de televisió a Llarquinaí i després estàs en una obra de teatre, 3. Com està resultant l'experiència? Bé, molt bé. A Hi ha alguien ahí s'està emetent ara, però vam acabar de gravar a l'agost, va ser.
I ara mateix sí que començo una altra cosa per 7, per el segon canal de Telecinco, i això sí que ho hauré de compaginar amb el teatre. Es porta bé, es porta bé. La veritat és que és una sort poder estar una miqueta saturat de feina, no? I aquest últim projecte que estàs fent, o no, que faràs per 7, és una sèrie de televisió? És una sèrie, sí. És un format una mica nou, això és el bo d'aquestes cadenes ara de TDT, no? Que es proven formats, projectes que potser no tindrien una sortida immediata dins el canal mare, doncs es tantegen als canals filials, diguem-ne, llavors si la cosa va bé es passa a l'altra. És una sèrie diària, seran capítols d'un format mitjà, de 18 minuts o alguna cosa així, i és una comèdia bastant esbojarrada. Llavors ve de gust perquè també al no ser la cadena mare hi ha més llibertat creativa i et deixen fer més cosetes, i vas amb menys pressió i menys nervis. Tu has participat en projectes estatals i autonòmics. Et quedes amb algun dels dos o...? Home, normalment els estatals tenen els seus problemes, i també a Espanya es treballa d'una manera i aquí es treballa d'una altra. Sí que és cert que aquí, per exemple, jo he fet la Happy House i vaig fer després un any al Cor de la Ciutat, i aquí són molt eficaços. Aquí, per exemple, el Cor de la Ciutat és una sèrie que es grava de 8 a 3 de la tarda, i a la resta d'Espanya un mateix format té un horari de gravació de 8 a 6 de la tarda. O sigui, hi ha més problemes, hi ha una miqueta més de dispersió, però clar, la repercussió que té és més gran, també comptes amb més medis, i jo gairebé sempre he treballat més a fora, a Madrid, vaja. Com va anar a fer un any al Cor de la Ciutat? Aquella gran família de tants personatges i tants anys. Bé, molt bé, sobretot la comoditat de fer-ho aquí, no? Clar, jo estic molt acostumat a que visc aquí, sempre he viscut aquí, llavors quan em toca treballar és AVE o avió i sempre fora. A més va coincidir, va ser l'any que va néixer la meva primera filla, amb la qual cosa vaig poder disfrutar d'aquell moment. I la teva professió requereix grans horaris i després molta mobilitat. Com aconsegueixes compaginar el que és la vida laboral amb la vida familiar? Doncs amb molta paciència de la meva família, sobretot. Jo ho porto bastant bé, o sigui, a mi no és una cosa que em molesti especialment. Sí que preferiria més veure la meva dona i els meus fills, però els veig quan puc, i llavors, sobretot aquí, la que s'ho menja tot és la meva dona. Ara que ja els nens comencen a ser més grans, doncs ja la cosa és menys problemàtica, però bueno, es fa el que es pot. I els teus fills i la teva dona et veuen a la televisió? Vull dir, segueixen les teves sèries? La meva dona, si li interessa la sèrie, sí, si no, no. És molt poc fan en aquest sentit. A més, ens coneixem d'abans que jo treballés en això i tal, i sempre s'ha pres una miqueta broma, no? I els meus fills, doncs, de moment no, perquè des que ells tenen més o menys edat de veure la televisió, vaig fer la Lola, he fet Hay alguien ahí, que Hay alguien ahí ja estan dormint quan s'emet, i la Lola no em semblava que els continguts fossin molt adequats per l'edat que tenen. La qual cosa m'han vist poquet. I de tots els personatges que has interpretat, t'has sentit identificat amb algun d'ells o hi ha algun que s'apropi més al que és la teva personalitat? Hòstia, no sé, jo crec que tot actor construeix un personatge a partir d'ell mateix, no? Les persones tenim moltes facetes i llavors sempre busques referents propis per crear el personatge des d'allà. Llavors sí que hi ha personatges amb els que t'identifiques i que hi ha molts punts de consonància, llavors és com més fàcil fer-ho, però potser a nivell actoral els més gratificants són els que has de buscar una miqueta més al fons de veure el que hi ha. Un personatge més boig, un personatge dolent o una cosa així, que clar, et fa anar més enllà del que mostres habitualment i per això és més gratificant. I hi ha algun personatge concret que t'hagi costat més d'interpretar? Doncs no sabria dir-te. Potser la Happy House pel tema d'inexperiència, sobretot. Després el Salir de classe perquè era bastant més grandet del que havia de representar. Però no ho sé, més que res hi ha moments puntuals, seqüències puntuals, però el fer un personatge és un procés d'immersió que si surt bé i si va bé, doncs ho disfrutes bastant. Tens algun favorit dels que has fet? Dels meus? Sí, suposo que sí. Em va agradar molt el que vaig fer per La Sexta, quan La Sexta començava, el de Mesa para Cinco, que ho vam veure 4 gats perquè era al principi de La Sexta, però era una sèrie més clara, era el remake de Tots 5, una sèrie que es va emetre a TV3, americana, que estava molt bé.
es va cuidar molt perquè també era una cadena que començava, era una de les primeres sèries rodades en alta definició, hi havia un repartiment molt bo, era un equip com molt cuidat, llavors la cosa no va tirar endavant, però jo el recordo amb molt d'afecte. Tu has fet cinema, televisió i teatre. Et sents més a gust amb algun àmbit que amb un altre o t'agraden tots tres? A veure, tots tres medis tenen el seu. Potser el cinema el resultat és més, no sé, més maco, més aparent. La televisió té una cosa que és que sobretot si tens continuïtat, si fas una sèrie llarga i això, et permet una cosa que per una banda és un risc, que és l'acomodar-te, però per l'altra banda et permet això, treballar sense pressió. És un personatge que el fas teu i que ja coneixes molt l'equip, coneixes la situació, estàs molt ubicat en el lloc i llavors et permet disfrutar-lo, tot i que hi ha aquest risc de quedar-se estancat. Però ara mateix jo estic disfrutant molt el teatre. Jo crec que per un actor és el més gratificant com a feina pura i dura. Seria aquest un moment de la teva carrera professional amb el que et quedaries o en tens algun altre? Jo sí, jo crec que cada moment és el millor, per quan portes amb tu tot el que has fet i si més o menys has sabut aprofitar-ho, sempre estàs un pèl millor del que estaves abans. I ara és això, jo feia 7 anys que no feia teatre, ara estic fent teatre, a més amb 3 actrius molt bones i ho estic disfrutant molt, aprenent molt i passant-m'ho bomba. I creus que el teu físic ha condicionat que et donin determinats papers? Sí, i tant. Però jo crec que el físic condiciona tots els actors. O sigui, realment... Clar, estem en un medi audiovisual en el que tu projectes a càmera condiciona molt els papers que et donen. Després ja depèn de com estigui escrit el paper. Sí que tots ens encasella el nostre físic, però realment un bon guió podries passar 20 anys fent papers similars, si els guions són bons ens valdrien la pena i t'aportarien coses i t'enriquirien. I algun personatge que t'agradaria interpretar? No ho sé. Hi ha personatges, hi ha èpoques també, clar, un Shakespeare, una cosa així, no sé, el prota, l'amor d'un viatjant, però clar, això, per exemple, queda lluny, falta molt de temps. Seria un somni que et queda per complir o...? No, realment no. Jo crec que com que és una professió més també tan... una miqueta... Clar, no tens res fixe, mai saps el que t'oferiran demà, o si d'aquí un any tindràs feina, o estaràs a l'atur, o estaràs forrat, o mai se sap. Llavors jo no m'ho plantejo com a somnis ni res, o sigui, jo em vaig plantejant els reptes conforme van venint, intentant fer-ho sempre el millor possible, però el futur dirà el que porta. Com és un dia normal a la teva vida? Doncs depèn molt de si és un dia de feina de si no és un dia de feina. Si és un dia de feina en televisió, per exemple, és pràcticament dedicat única i exclusivament a això. O sigui, matines molt, et venen a buscar, perquè a Madrid et venen a buscar per anar a treballar, passes el dia gravant o repassant les seqüències de l'endemà o esperant a Camerino, et porten cap allà, em vaig entrenar una estona i després cap a casa a estudiar. Ara mateix estic de mo de casa, entre setmana, i quan és amb el teatre, doncs el normal és t'aixeques una hora normal, més o menys. Ara estem de gira, amb la qual cosa el que fem és a mig matí agafes furgoneta, tires amb la companyia, ja t'ubiques al teatre, veus com estan les coses, controles tot el d'escena, te'n vas a jalar alguna cosa i llavors ja comences a preparar-te, això és el que deia de veu i tal, fins que fas la funció. I en el teu temps lliure, què t'agrada fer? A mi m'agrada molt llegir, també em connecto molt a internet i, no sé, a ratos morts també jugar a la PSP o coses així. Ens recomanaries algun llibre en concret? Algun llibre en concret? Hòstia, clar, us podria... El teu llibre favorit? Ostres, us podria recomanar molts. Jo soc molt de ciència-ficció, sempre m'ha agradat molt la ciència-ficció. Però, no sé, l'últim que acabo de llegir, que era una assignatura pendent, era la guia de l'autostopista galàctic, que m'ha fet molta gràcia, està molt bé, però com a recomanació de llibre, potser un que passa molt desapercebut perquè està publicat en una col·lecció que és com per adolescents, en allò del Barco de Vapor, que és Flores para Algernon, de Daniel Keyes. No sé si l'heu llegit, a més és molt poqueta cosa, però ens van dur diversos premis, després el van fer més gran, van fer la pel·lícula i val molt la pena. I algun pla de futur, a part d'aquesta sèrie A7? Doncs no. Tinc teatre de moment fins al maig del 2011. I llavors sí que em lliga bastant en quant a acceptar altres projectes. Però ja està, de moment res.
i ja n'hi ha prou. T'has plantejat alguna vegada com hagués sigut la teva vida si haguessis seguit per la branca de la medicina? Sí, clar, m'ho he plantejat jo i m'ho ha plantejat moltes vegades la família, sobretot allò, ai nen, si haguessis fet... Però, clar, mai sé com hagués anat. Sé que molts dels meus companys de promoció i això, els que van aprovar el MIR, els que han pogut fer l'especialitat que volien, doncs n'hi ha que estan bé, n'hi ha que no. A molts els hi ha passat el que em va passar a mi per deixar-ho, com a fet determinant per deixar-ho, que els va desencantar una miqueta. Tu fas medicina amb una idea, amb un concepte molt romàntic del que és la medicina i després la cosa és bastant més prosaica. Però, no sé, jo crec que he escollit bé. Jo estic molt content amb el que estic fent. I si n'haguessis pogut arribar a ser actor, hauries continuat amb la medicina o haguessis buscat una altra cosa? Suposo que sí. Per mi el que em sortís feina d'actor va ser una oportunitat que molt poca gent té, que és quan ja tens el camí escollit, de sobte trobar-te amb una possibilitat real de veure que hi ha un altre futur possible. A mi se'm va plantejar aquesta opció, la vaig escollir i de moment no me n'arrepenteixo. De moment, i encara que no m'anés bé fins ara, doncs que me quiten lo bailao, no? Jo estic molt content amb el que estic fent. I et va costar molt ficar-te en aquest món? Com em va costar. Com vas començar amb agències? Em va costar, no, ja et dic, vaig començar, si estava amb agències de publicitat i això, vaig fer la primera sèrie, la Happy House, em va costar horrors, perquè clar, jo no estava... Però a partir de Happy House, diguem que va ser tot molt més fàcil? No creguis, jo vaig estar com un any i pico sense treballar. Llavors estava fent coses, això, de fotografia, de publicitat, i el següent que vaig fer va ser el salir de classe. A més, jo estava a Grècia, estava treballant a Atenes, m'havia enviat una agència un parell de mesos allà, em van trucar de boca a boca de la productora, no sé com van contactar amb mi, ni d'on van treure el telèfon ni res. Vaig anar a Madrid, vaig fer la primera prova, vaig tornar a Atenes, vaig haver de tornar a anar a Madrid a fer una segona prova i al mes o alguna cosa així em van trucar. I llavors sí que ja vaig estar tot un any a Madrid, vaig entrar en contacte amb el que va ser el meu primer representant allà i a partir d'allà sí que ja va anar tot més rodat. Vas tenir algun moment dur també? T'has plantejat si... Sí, sempre hi ha moments durs. Home, clar, jo, per exemple, farà uns 4 anys o alguna cosa així, allò que et deixes una sèrie perquè et surt una pel·lícula, et passes 3 mesos assajant una pel·lícula, després cau per problemes de pressupost, llavors, clar, et trobes sense res i dius, hòsties, realment vull que sigui així la resta de la meva vida, però bueno, passen, després surt una altra feina i ja està, endavant. Per altra banda, lluitar per un objectiu ho recomanes sempre, no? Vull dir, sí. Encara que caigui aquella pel·lícula o no funcioni alguna cosa... Sí, home, i tant. Jo ara que tinc fills entenc una miqueta els meus pares en el seu moment, no? Si tots intentem protegir, intentes buscar el camí segur, però realment jo crec que les persones ens hem de fotre les nostres hòsties i això és un camí que si no seguim nosaltres ningú el pot fer per nosaltres. Llavors, si hi ha algú que té clar el que vol ser, que s'informi, que realment que ho miri no com una cosa romàntica, sinó si vol dedicar la vida, que vegi realment com és això, però que s'ha d'intentar. I si algun dels teus fills et digués que vol estudiar interpretació i vol ser actor, com t'ho agafaries? Doncs, bueno, bé. Jo suposo que com si em digués si vol ser pescador o fuster o metge o el que sigui. O sigui, tu has pensat bé, saps de què va la cosa. Intentaria també, sobretot, que tingués una formació abans, no? A part d'això, com en qualsevol altra feina. O sigui, que fos persona abans d'escollir una feina. I a partir d'allà, si és el que vol, doncs ajudar-lo en el que pogués. La teva família com s'ho va prendre, que tu volguessis ser actor? La meva família els va agafar una miqueta a contrapeu, perquè, clar, jo havia acabat la carrera de Medicina, vaig fer el MIR, em vaig treure la plaça i tal, però jo no vaig anar amb castells amb l'aire, no? O sigui, jo vaig dir, mira, vaig a fer això perquè m'ha sortit una feina, o sigui, jo vaig deixar la Medicina amb feina d'actor. Llavors, clar, normalment, quan vens amb aquestes històries et diuen, hosti, que no trobaràs feina, tal. Jo anava amb feina. Però volies ser actor des de petit o va sorgir? Jo no m'ho havia plantejat mai. No m'ho havia plantejat mai on pensava que no, perquè fa poc vam fer un sopar amb exalumnes de l'EGB i tal, i em diu, hòstia, te'n recordes quan escrivies aquelles obres de teatre i les dirigies i tal? I em vaig quedar i dic, hòstia, doncs no me'n recordo de res d'això, però sí que suposo que una miqueta ja hi era. Però suposo que tothom arriba per un camí o altre. Jo soc, el que deia, m'agrada molt llegir i una miqueta sembla lluny, però no, és el procés d'explicar una història i tal, que és el mateix que de fer televisió o fer cinema.
Alguna cosa més? Cap pregunta. Ja està? Molt bé. Moltes gràcies per haver vingut. Merci. Gràcies a vosaltres, faltaria més. I ens veiem al proper programa de Llums TV o Llums de la Ciutat. Gràcies.